L'Ajuntament de Tortosa ja ha enllestit la programació de la nova temporada teatral a l'Auditori Felip Pedrell. De gener a juny es podrà veure obres com Eva de l'Este de Teatre, sota la direcció de Julio Manrique, Paradís pintat, de la pallassa Pepa Plana, Paraules encadenades, de Jordi Galceran, dirigida per Sergi Belbel, o Adossats, de Ramon Madaula, dirigida per Jordi Casanovas. La regidora de Cultura, Dolors Queralt, ha explicat que una de les novetats d'aquesta nova temporada és el teatre de petit format. En total, s'han programat 10 obres que es podran veure els dissabtes a les 8. Són unes obres que introdueixen i donen la possibilitat a actors i actrius que poder no estan ja tan consagrats, però que estan iniciant-se i treballant en el món del teatre, i molts de les obres tenen un component específic. Per exemple, n'hi ha una que és de la Pepa Plana, sabeu que és una pallassa molt coneguda i que és un teatre, diríem, diferent. N'hi ha alguna que introduïix de la mateixa manera que podeu fer a vegades els documentals en comparació amb les pel·lícules algun tema de reflexió, alguna qüestió, diríem, més social, més reflexiva. N'hi ha alguna altra que juga amb diferents tècniques d'expressió. Per tant, pensem que havíem de fer aquest pas, d'especialitzar-nos en aquesta manera de fer teatre. No faltaran les propostes familiars amb obres com La gallina dels ous d'or, Mòbilus i Hi ha res més avorrit que una princesa rosa, així com l'aposta per la dansa, el circ, les obres audiovisuals del cicle Gaudí i els documentals. Una de les principals novetats de l'any que ve és la substitució del carnet de l'espectador, que era anual per tres tipus d'abonaments semestrals: la 10, la 5 i la 3, que ofereixen diferents descomptes de fins al 40% sobre el preu dels espectacles. A la 10 entren tots i que el descompte global que s'aconsegueix és d'un 40%, queden els espectacles tots a 9 euros, per tant, ja penso que està clara l'aposta de que tots els espectacles estiguin en aquest preu. Fins i tot Eva Adossats és una voluntat molt clara de facilitar l'accés a l'auditori i a la seva programació. A la 5 se redueix el preu i queden els espectacles, crec que és a 11 euros. Sí, com un 30%. I llavors el descompte és el 30%, que coincideix amb el descompte màxim que es fa quan es compra les entrades soltes, i després està a la 3, que dona dret a dos espectacles que estan marcats. La 3 pot triar entre Ball i Adossats, i el preu és de 36 euros, per tant quedarien a 12. És 9, 11 i 12 euros, però és un 20% de descompte. També hi haurà descomptes en les entrades que es compren per separat. Tant els abonaments com les entrades es posaran a la venda a partir d'aquest divendres 22 de desembre. La regidora de Cultura també ha destacat que s'estan canviant totes les butaques de la sala petita de l'Auditori Felip Pedrell i que el 2018 es continuaran realitzant millores.